Hem triat esta música per anar a Múrcia, perquè els habitants d'algunes xicotetes localitats de Múrcia porten a gala viure, pensar i parlar en valencià. Són els veïns de 6 pedanies pròximes als municipis alacantins del Pinós i l'Alguenya, que sempre s'han ocupat de transmetre la llengua valenciana de pares a fills. Hem volgut saludar alguns d'ells i per això ens acompanyen telefònicament Josefa Carbonell i Antoni Mira, que és mestressa de casa i alcalde pedani respectivament de la Canyada del Trigo. Josefa, Antonio, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. També comptem amb l'alcalde pedani de Raspai, Miguel Rico, i un veí treballador del camp d'esta aldea murciana que li diuen Ambrosio Rico. Ambrosio, Miguel, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Encantat de saludar-los a tots. Igualment. Gràcies, igualment. Expliquen, en este cas, Miguel, si li sembla bé, des de quant de temps vostè recorda un poc que aquesta tradició del valencià estiga viva en el poble? Bueno, jo fa 45 anys que visc aquí, jo no soc nascut en el Pinós. Sí. I fa 45 anys que conec esto, i quan jo vaig a començar a vindre aquí se parlava el valencià. I quina explicació podem donar-li? Pues no sé, hasta que passa de pares a fills. Explicació, pues el que està a 7 quilòmetres del poble del Pinós i pràcticament les últimes cases del caserío hay 3 o 4 que són del poble del Pinós. Entonces els motius per els que se parla el valencià crec que és per això. Sí, perquè esteu tocant-vos, esteu en la línia divisòria de les dues comunitats, de Múrcia i de València. Lo que és el poble en si a 7 quilòmetres, i clar està a 23. I el límit el tenim en els pares del caserío, al Sol Millor. Ja. El límite de la província d'Alacant en la de Múrcia. Miguel, Ambrosio, sempre heu parlat en valencià? Sí. I teniu fills? Sí. Claro que en tenim. Li parleu valencià també als vostres fills, no? Claro, parlem valencià. Exactament el mateix. Josefa, Dime. vostè, els seus pares li han parlat valencià, vostè també, parlen els fills en valencià, i quina és la reacció dels pobles del voltant quan vostès s'escolten parlar en valencià, allí a Múrcia? Pues nada, que casar. Dice, uy, usted no es de aquí de Murcia. Diu, com no? El vostre valencià és un poc murcià? Té un accent així barrejat valencià-murcià o què? Exactament, sí. No, jo crec que el valencià en Múrcia, bueno, mos entenen perquè pronunciem, me pareix que és la S, la pronuncien molt i entonces en Múrcia mos ho noten enseguida. Escolta, Ambrosio, Miguel, Antonio, Josefa, és igual, qualsevol dels 4. No sé si vos posen un compromís, però el fet de parlar la llengua valenciana vos fa sentir més a prop de la comunitat valenciana o de la comunitat murciana? No, bueno, a mi, per exemple, no. Jo sóc de la comunitat murciana, Canyaltriguera, per supost, i no, això no me... No, mos sentim per supost que no. Murcians, vos sentiu murcians? Són murcians, o sigui que estem dins de la província i són murcians. El motiu del parlar el valencià, bueno, pues és que tenim el poble que a prop, que compartim en els dos pobles per igual. Miguel, vostè és alcalde pedani de Raspai. Sí. Quants habitants viuen allà al poble? Sobre 130 per ahí. I tot el món parla valencià o està perdent-se? No, aquí l'únic que ocorre és que si hi ha una família que no parla el valencià és perquè no és d'aquí, és de la part de Múrcia, que se n'ha estat molt temps aquí vivint, no d'ara, sinó que estan molt temps, se m'han venit joves, viuen aquí, però d'això hi poc, no sé si 2 o 3 famílies. Sí. Històricament, aquestes pedanies sempre han format part de Múrcia o en algun moment han format part del Regne de València? Pues no ho sé, jo crec que no. Jo crec que no, jo crec que sempre han sigut de Múrcia. Jo ja dic que estic aquí 45 anys i des que jo reconec això ha sigut de Múrcia. No sé, potser si fa 200 anys o 300 anys hi ha una 3, avui no. Bueno, sembla que en l'any 1700, ja fa un bon grapat d'anys, algunes d'aquestes pedanies sí que depenien de Monòver i molta gent de localitats com Castalla, Ibi, Biar i Onil arribaven per a la collita de l'oliva. És possible, però clar, això fa 200 o 300 anys. Ja. Ambrosio, vostè treballa en el camp, en l'aldea, no? Sí.
I com va la faena al camp? La faena mal, saquem uns pocs diners. Ei, el tema, en el tema això d'agricultura és comú, eh? Mala. Parles el que parles... A València o a Múrcia és comú, eh? És comú, Sí, està clar. sí, sí. Bueno, en València tenen un adelanto de que plau i aquí no. Bueno, mira, en este cas, ara no ens podem queixar perquè últimament sí que està ploguent una miqueta. Escoltem, a banda de l'idioma, tenen alguna costum que puguem reconèixer com a valenciana? Una costum? Que som molt festeros. Ah, que són festeros. Ah, això està bé, això està bé. Però els murcianos no es queixaran tampoc. No. Josefa, hi ha algun plat, vostè que és mestressa de casa, pot ser alguna tradició culinària que siga més valenciana que murciana o no? Pues jo pense més valenciana que murciana. No, tal volta manxega aquí l'arròs és gazpachos, la gata amiga rulereta i un bon trago de vi i alguna sardina rostia, igual que crec que ahí en Raspall. Sí. I claro, això són els plats típics d'aquí, del poble on vivim. Jo no sé en Raspall, però suponc que igual. Exactament el mateix. Escolten, i vostès que estan en diferents pedanies, fan alguna reunió o es troben o tenen alguna possibilitat un poc això? Perquè són com famílies, no? 100 habitants en cada lloc. Feu algun tipus de trobada o no? Bueno, no ho sé en Raspall, però aquí. Però mira, mos coneixem tots, a l'hora de la veritat som amics, quan no, pues nosaltres mos parlem, mos respetem, i nada, i som això, com ha dit, el rico de Raspall, que són festeros, que mos agraden les festes, els jaranes, i molt bé, típic. I és que les pedanies a les que vosaltres pertanyeu compten amb molts pocs habitants, dèiem, entre 100 200 habitants, que sou família, pràcticament. Clar, Josefa, Antonio, Miguel i Ambrosio, ens queda molt poc de temps, però aquí sí que ens agradaria, Ambrosio, que facis alguna felicitació de Nadal per a la gent del teu poble a través de la ràdio, vinga. Pues nada, pues que passen tots molt bones festes i bona entrada d'eina. Llavors, si els preus de l'agricultura pugen un poquet. Vinga. És una reivindicació, eh? Gràcies, Ambrosio. Miguel, Vale. Dígame. digues una felicitació pel teu poble, per a Raspall. Desitjant que tots els veïns d'aquí de la pedania passen uns felices festes Molt de bé. Nadal i que l'any que mos aguarda que siga millor que este. Molt ràpid, Antoni, que és Antonio Mira, que és l'alcalde pedani de la Cañada del Trigo. Molt rapidet, Antonio, una felicitació. Sí, dime. Que salude, ¿no? Sí, ràpid. Pues nada, pues felicite a vosotros en primer y després a tota la canya en trigo i a tots que estigueu sentint. Moltíssimes gràcies. Les millors festes possibles. Gràcies, Josefa. Una abraçada per a vostè. Un saludo curtet. Un saludo curtet, pues nada, que el Senyor mos ompliga el cor. De felicitat. Gràcies, adeu.